Litotúria patrocina l'Orache. Comencem la setmana després d'haver recuperat el sol al llarg del cap de setmana. Tampoc n'ha fet molt. L'ambient s'ha mantingut fresquet. Dissabte encara teníem precipitacions, sobretot en la meitat sud de la comunitat, i la mar continuava alterada, fruit de l'entrada de vents de llevant a la meitat sud del territori. Ahir diumenge ja tinguem una miqueta més del sol, l'ambient ben fresquet, les gelades encara prou generals a les zones més interiors i per davant una setmana d'oratge amb poques emocions meteorològiques, perquè en principi la setmana passada, a finals de la setmana passada, es veia l'arribada d'una dana, d'una gota freda que podia deixar pluges importants i generals a la comunitat valenciana des de dimecres. A dia d'avui les coses han canviat. La realitat ens diu que tenim un potent anticicló situat al centre d'Europa que impedirà el pas en la progressió d'una borrasca que es formarà a l'Atlàntic i que acabarà afectant més les Illes Canàries que la península ibèrica. Les temperatures mínimes d'esta nit hem tingut gelades que han arribat a 5-6-7 graus negatius a les zones més interiors. A la costa, i sobretot en el cel estat una miqueta més ennuvolat, temperatures més suaus. Hem tingut valors entre 5 i fins i tot 10 graus en algun observatori del sud d'Alacant. I a les comarques més centrals, temperatures 0, 1, 2 graus, però en aquest cas ja positives. El cap de setmana encara han tingut molt mala mar, sobretot a la zona marítima d'Alacant. Algun pluixament de caràcter dèbil, com mostren aquestes imatges, la fotografia que s'enviava des de Torrevieja, Joaquín Carrión, i aquest arc de Sant Martí doble. Més cap al nord i també a Alacant, a la Marina Alta, a Dénia, comprovem com el nivell de la mar està molt baix, fruit de les altes pressions. Tindrem esta setmana pressions al voltant de 1.035 mil·libars, molt altes, i això fa que sempre baixi una miqueta el nivell de la mar. A Morella, en moltes zones de muntanya de la comunitat valenciana, la neu ha sigut l'atractiu del cap de setmana. La neu sempre és beneficiosa, perquè es deposita allà on cau i, a diferència de quan plou, es genera escorrentia, la neu es queda ahí, va desfent-se molt poquet a poquet i és aprofitada al 100%. Els nostres aqüífers, les nostres reserves d'aigua, agrairan la nevadeta de la setmana passada. I hem tingut també presència de núvols baixos, de boires. Aquesta serà la tònica d'esta setmana, pareguda a la fotografia que s'enviava Nieves Sánchez d'ahir diumenge. El dia començava a espavilar-se després d'un matí gris, ennuvolat i amb boires, perquè les pròximes hores també tindrem presència de més núvols a les comarques del litoral, al sud de la comunitat, boirines a primera i última hora del dia, a les zones planes, a les zones més fondes. Les temperatures mínimes s'han mantingut baixes, les temperatures màximes tampoc patiran variacions, esperem temperatures màximes que quedaran al voltant des de 10 graus i fins i tot inferiors a les zones de més al nord interior de la comunitat i a la costa, a molt estirar, arribarem als 15 graus. L'anticicló continua demà dimarts potent al centre d'Europa, impedint la progressió d'eixa franja de núvols que arriba des de l'Atlàntic, que vol tocar la zona de la costa de Portugal i que afavorirà la formació d'un centre de baixes pressions, però que acabarà formant-se i desfent-se al sud-oest de la península. Afectarà bàsicament les Illes Canàries. Així tindrem entrada de vents d'origen marítim, humits i fresquets. I les temperatures no patiran massa canvis. Comprovem com al mapa de 1.500 metres d'altura el color verd es troba a l'Atlàntic i a l'est d'Europa. Al centre, a la península ibèrica, predomina l'isoterma de 5 graus. Això sí, en presència de núvols potser l'ambient quedi més fresquet. L'ambient serà humit, perquè demà tindrem més núvols, que faran que pugin les temperatures nocturnes. Les mínimes quedaran més altes, les gelades quedaran registrades a les zones més interiors. I en punts de la costa, temperatures per la nit de 5, 7, 8, 9 graus, i al centre del dia, de nou, temperatures les més altes al voltant dels 13, 14 o dels 15 graus. A la major part de la comunitat valenciana, demà les temperatures màximes quedaran entre els 10 i els 15 graus. I de cara als següents dies, en dimecres, sembla que tindrem el cel més ennuvolat, potser tinguem ruixats de caràcter dèbil, seran de molt poca importància, segurament inapreciables en punts de la meitat sud del territori i preferiment a les zones més costaneres amb temperatures que tendiran a baixar. Dijous, pues, canvis, algun pluximet a les comarques més centrals i de cara a divendres tornarien a baixar lleugerament les temperatures, tindrem la presència de més núvols i també plugims en punts de la costa i del prelitoral de la meitat sud del territori. I diuen que l'aigua és vida. Per atenció a aquestes imatges, a aquests vídeos que ens han arribat. Per exemple, des del riu Palància. Donís Farinós
es comentava que era un goig escoltar i veure córrer l'aigua. Un altre punt, al comtat, el barranc de la Encantada. També ha tingut conseqüència les pluges de la setmana passada, pluges localment moderades, intenses en punts del comtat, i també a la Marina. Les precipitacions es concentraven a les zones de muntanya de l'interior i veiem com baixa el riu Girona al seu pas per Beniarbeig. Insistim, una setmana marcada per la variabilitat de l'oratge, presència de núvols, ambient fresquet i humit i més probabilitat de pluges a partir de dimecres, pluges que no seran massa importants.